Amb el títol de tècnic en gestió administrativa aprendràs a desenvolupar activitats necessàries per a la gestió d'una empresa. Algunes d'elles poden ser realitzar registres comptables, gestions administratives de tresoreria, tramitar documentació i comunicacions empresarials, internes o externes, gestions de recursos humans, a més d'exercir activitats d'atenció al client en l'àmbit administratiu. En acabar aquest cicle pots exercir d'auxiliar administratiu, ajudant d'oficina, empleat de tresoreria, administratiu comercial, auxiliar de documentació i arxiu, empleat d'atenció al client i auxiliar administratiu de l'administració pública. Bon dia, nosaltres som alumnes de primer de grau mitjà de gestió administrativa. Aquest és un cicle que es cursa als matins, de 8 a 2, amb la modalitat presencial. L'accés al cicle formatiu és a través de la titulació de l'ESO o també de la titulació d'una FP bàsica, i si no teniu cap d'aquestes dues modalitats podeu fer a través d'unes proves d'accés, però almenys heu de tenir 17 anys. El primer any el primer mòdul seria comunicació empresarial i administració del client, que se desenvolupa les qualitats de comunicació tant escrites com orals, i també se tracta el tema de màrqueting i així com l'atenció als clients. Després fem un mòdul d'operacions de compra-venda on desenvolupem els documents de l'administració com comanda, albarà, factura, etc. Tenim un mòdul que es diu Empresa i Administració, on xerram de diverses coses, com per exemple des de l'IVA fins a l'estructura de l'administració pública. Després hi ha un altre mòdul que és informàtica, que s'utilitza aplicacions informàtica, i a part d'això també aprenem a escriure bé amb els teclats a través de l'aplicació de mecanografia. Tenim un mòdul anomenat també tècnica comptable, on fem la introducció al món comptable. Després hi ha un altre mòdul que és l'anglès, que aprenem tant el vocabulari com la gramàtica, és a dir, del món administratiu. En el segon any hi ha un mòdul que és comptabilitat, que és la continuació de tècnica comptable que se fa en el primer any. Després tenim un mòdul d'operacions administratives de recursos humans, on fem contractació laboral i confecció de nòmines. Fem un mòdul d'empresa a l'aula, on fem una simulació d'una empresa. Després també hi ha tresoreria, que s'explica la part financera de les empreses. Bé, i per acabar, per poder aconseguir el títol de grau mitjà, haureu de fer el tercer trimestre del segon any la CFCT, que són formacions a centres de treball, on posareu en pràctica tot el que heu après durant els 2 anys.